El Marc treu el fetge per la boca i jo m'ho miro assegut, cosa que em fa sentir una mica malament. Fa 3 hores que corre, 2.000 metres de desnivell. Jo personalment ho deixaria aquí, però quan hi estàs enganxat en vols més i més. A veure com arriba al niu de l'àliga. Thank you.